Aquesta iniciativa consisteix en unes jornades de treball. Com a resultat d'uns treballs previs, durant mesos hem estat fent 6 grups de treball per treballar amb les dones de la ciutat, temes que creiem que són importants a l'agenda feminista. I avui el que fem és trobar-nos, posar-nos cara i tenir un espai amb el que poder conversar, amb el que poder veure quins són aquests temes amb el que les dones encara estem lluny de la igualtat i com teixim estratègies conjuntes per millorar-ho. L'objectiu és visibilitzar aquesta agenda conjunta, veure què és tot allò que ens uneix a les dones i al moviment feminista i fer estratègies i crear xarxes per empoderar-nos també amb més missatges, amb més continguts i amb una agenda de treball conjunt. Jo crec que és molt important que l'Ajuntament de Barcelona faci aquestes iniciatives perquè si les coses no es parlen no existeixen. Jo crec que el nom Conversi Feministes ho diu molt bé, no? Necessitem seure, necessitem posar les coses sobre la taula i necessitem parlar molt sobre les coses que ens preocupen, però sobretot necessitem que l'Ajuntament agafi totes aquestes idees i d'una forma o d'altra doncs, que les integri, no? com una petició que fem les dones. El principal mensaje de hoy me gustaría que fuera el que hay que reactivar el diálogo. Creo que tenemos que buscar puntos de encuentro, puntos en los que encontremos una posición para que el otro aparezca y además nos haga preguntas, nos construya y nos haga dudar. Y bueno, digo que es un buen momento para seguir hablando de todo esto que nos atraviesa, que es el género.